El paisatge de fa uns quants milions d'anys que avui en dia trobem dibuixat als mapes no és el mateix que hi havia abans. Hi havia mars profunds, aiguamolls i fins i tot volcans. Aquesta història l'expliquen roques com aquestes, que trobem per tota la superfície andorrana. Avui, a Estat Natural, us explicarem les roques més característiques del Principat. Una de les línies de recerca del CENMA de l'Institut d'Estudis Andorrans és l'elaboració del mapa geològic d'Andorra. Per realitzar-lo, avui ens desplacem amb els investigadors del CENMA fins a la carretera del Port de Cabús per trobar-hi les roques calcàries que també podem veure al Casamanya. Unes roques que tenen entre 415 i 360 milions d'anys. Durant aquell període, als Pirineus, hi havia mars poc profunds, amb molta fauna. Aquí en tenim un exemple. Són aquests organismes anomenats crinoïdeus, que s'han quedat fossilitzats a la roca. L'equip hi treballa per extreure mostres i estudiar-les després. Posteriorment, aquests mars van desaparèixer, però van deixar constància de la seva existència amb totes aquestes calcàries que trobem tant aquí com a la zona central d'Andorra. Passejant per Andorra, però, tenim molts altres tipus de roques, fins i tot algunes que ens poden tacar. Per veure aquestes roques de les quals parla l'Aina, anem directament al Port de Cabús. Aquí trobem les pissarres del Silurià, que es van formar en un ambient marí amb molt poc oxigen. Aquestes pedres, que trobem repartides per tot el territori andorrà, tenen una peculiaritat i és que ens queden els dits tacats quan les toquem. El motiu no és altre, que és que contenen molt grafit. Però si hi ha una roca precisament típica i ben coneguda del país, aquest és el granit. En podem trobar al Solà d'Andorra la Vella i en altres indrets del país que també recull el mapa geològic. El granit, a diferència de les roques que hem vist fins ara, és una roca ígnia. Això vol dir que es forma quan el magma, que està a l'interior de la Terra, es refreda i solidifica. Llavors es formen aquests cristalls que podem veure a simple vista. Això fa també que sigui una roca molt dura. Els granits aquests que tenim a Andorra tenen una edat d'uns 305 milions d'anys. Per acabar aquesta ruta geològica, per veure les roques més típiques d'Andorra, us portem fins a Fontaneda, on trobem els conglomerats de la Rabassa. Estan formats per còdols de diferents mides i composicions que van ser arrossegats pels torrents o els rius. El coneixement i l'estudi de les roques que conformen tot el territori andorrà són la base per fer aquest mapa geològic. També es converteixen en una eina imprescindible per poder desenvolupar després qualsevol tipus d'estudi relacionat amb geologia al Principat.